Hola, sóc la Núria, professora del curs de llibre digital. Què farem aquest curs i per què el farem, no? Jo vaig treballar molts anys dintre d'una editorial, però eren dintre fa molts anys, això el llibre digital ja no es portava, era tot en edició en paper. I quan vam començar a fer-se el tema del llibre digital, ja m'agraden molt les tecnologies, em vaig començar a ficar molt amb el tema també i és una cosa que crec que pels autors, per la gent que escriu, és molt interessant. Què farem al curs? Partirem de textos que tingueu escrits, si teniu un llibre escrit o teniu part d'un llibre, i corregirem primer aquest text en Word, correcció ortotipogràfica, o sigui, de faltes d'ortografia i també d'estil, i a partir d'aquesta correcció que fem en Word farem un PDF per poder fer un llibre digital. Serà un PDF interactiu on podrem posar vinculacions, o sigui, vinculacions externes, si voleu fer vinculacions a pàgines web, per exemple, on també podrem fer links també a imatges, on podrem posar uns índexs interactius, o sigui, tenir un índex inicial i clicant a l'índex podem anar a la pàgina concreta. Podrem fer tota una sèrie d'històries que convertiran el teu text en Word que has escrit en un llibre realment interactiu. I per últim parlarem de les plataformes a internet on podem vendre aquest llibre en aquest format PDF. La més important, que suposo que coneixeu tots, si esteu una mica ficats amb això, és la d'Amazon. Però hi ha moltes més plataformes on es poden vendre. Parlarem d'això, no farem la venda, o sigui, no pujarem el llibre digital per vendre, però sí que parlarem perquè vosaltres ho podeu fer. I això seria una mica l'essència del curs.